Marcos Ruda, el jove pilot de motociclisme de Torrent, es prepara per a un dels majors desafiaments de la seva carrera en la cinquena reunió del prestigiós campionat italià internacional de velocitat a la Toscana. Amb només 18 anys, Ruda ja ha aconseguit 5 títols nacionals i 2 campionats d'Europa, demostrant un talent excepcional que l'ha portat a guanyar les 6 curses disputades en el CIB fins ara. Aquest cap de setmana, Marcos es troba a un pas de conquistar el títol, però el seu camí cap a la cúspide del MotoGP no és fàcil, enfrontant-se a importants reptes econòmics. L'alcaldessa de Torrent, Amparo Folgado, i el regidor d'Esports, Guillermo Alonso del Real, han fet una crida a empreses i entitats perquè donen suport al somni d'aquest jove pilot, ressaltant que amb el patrocini adequat, Ruda podria portar el nom de Torrent a l'èlit del motociclisme mundial.